Estava mirant aquest d'aquí darrere, dic, i aquest ara qui és? Ah, sí, el cos humà. Bé, nois, com esteu? Primer de tot, felicitar-vos per les tribus que em veu enviar ahir. I també per les cabanes que veu fer de l'Àfrica. Som uns artistes, si ho dic cada dia, és una passada veure tot el que m'heu enviat. Així que us animo que seguiu treballant així, perquè ho feu fantàstic i cada dia aprenem coses noves. Doncs avui direu, Alba, que avui toca mates, què estàs fent amb el cos humà? Us en recordeu que a l'escola vam començar a treballar el nostre propi cos humà, que no us deixava ni deixar-vos una pestanya ni una tiga? Us dibuixàveu fent pals i jo us deia, què sou aquí, robots o sou escuradents? Que us fèieu dits com a pals, el cos també. Us en recordeu? No, home, tenim carn i ossos. Us heu de fer un volum. Doncs bé, després d'haver treballat a l'escola uns quants mesos al nostre cos humà, doncs veient que ahir l'Assumpta ens va introduir la cançó de Cap, Panxa, Genolls i Peus, veu estar treballant el vostre cos, i també aprofitant que P3 i P4 estan treballant la cara, nosaltres, ja que som els grans del parvulari, aprofitarem per treballar tot el cos. I com ho farem? Doncs ho farem d'una manera divertida. Mireu, avui no us demanaré ni paper ni boli. Avui us demanaré, com sempre, la vostra superimaginació. Ara us ensenyaré a continuació algunes fotos de com es poden arribar a crear cares, amb flors, amb coses de la naturalesa, amb aliments que tingueu a casa o amb objectes. Mireu aquestes fotos i us sorprendreu. Una passada, Però nosaltres no només farem la cara, sinó que fareu tot el vostre cos igual de tamany que vosaltres. I com? Doncs mireu, jo al jardí de casa n'he preparat un perquè el veieu. Voleu veure com ho he fet? Amb la meva pròpia roba també, ho haureu de fer vosaltres amb la vostra pròpia roba. Mireu. Què us ha semblat el meu nou amic? Estava llegint i li he tret el llibre. Ha quedat xulo, que sí? Fins i tot les bambes li he posat. I aquestes piguetes que ens surten amb el sol. Doncs ara us toca a vosaltres. Vull que desenvolupeu la vostra imaginació i creació, aquesta tan gran que teniu, i que m'envieu un cos humà fet amb elements que tingueu a casa, qualsevol material, amb ingredients o amb coses de la natura. Esteu a punt? Espero una foto de retorn o un vídeo, el que més us vingui de gust, però que ho puguem veure tots com heu fet el vostre cos humà. Va, en tinc moltes ganes.